Visca el 9 d'octubre, visca la identitat del poble, visca el coll i visca el País Valencià. Visca! Que en el vídeo simbolitzem a tots aquells valencians que han treballat, que s'han compromès per un país digne, per un país culte, per un país solidari, per un país de futur. Per tant, amb el vídeo simbolitzem, a través d'aquestes flors, fem un homenatge a tots els valencians. Per tots peres i ponts, música de talent, de muntanyes que envolten, i dels punts essencials, així maneres trauen, prova de trobar, d'un poble que l'ofega i que no poble d'historiadors que han volgut llibertat al meu poble, al meu coll. Allà hi ha un campanar. Hem fet la celebració del 9 d'octubre des de Compromís, que duem ja diversos anys fent-la. Fins ara estàvem fent-la en el portal de Riquer, però pensàvem que calia recuperar i utilitzar el passeig Ovidi Montllor i la imatge d'Ovidi Montllor. Hem sigut més de quasi 200 persones, diria jo. Hem fet un esmorzar, hem llegit poemes. Jo crec que ha sigut una celebració xula i reivindicativa. Home, el 9 d'octubre per a Compromís ho és tot. És la festa que celebra la Constitució dels valencians com a regne. I jo crec que és la festa que representa allò que la identitat valenciana, no? I crec que és un bon moment per reivindicar-la i sobretot per reivindicar aquelles deficiències que tenim des del País Valencià, que crec que en són moltes a les altures en les que estem, no? Vull dir, jo crec que per això ha de ser un motiu festiu, de que és la nostra identitat de ser valencians, però a la volta també ha de ser un moment reivindicatiu de tenir una societat millor. Que el cafè els fa germans, sempre perden els moros i guanyen els cristians. Ens amos fem obrir, tan dolç i tan amar, ballen